Dels 4 tipus de jocs que es poden fer amb Kahoot, en veurem 2, que són el qüestionari, quiz, i el Jumble, que és el joc d'ordenació, de seqüències, i començarem per quiz. Per a fer-ho, fem clic ací o en New Kahoot, no passa res, i sempre hem de recordar que s'ha de posar el títol, una descripció de l'activitat. Així en Kahoot funcionen molt els hashtags per a identificar després i recuperar la informació i que altres usuaris puguen buscar-lo, el Kahoot que hagin fet. Després, quina és la visibilitat de l'activitat? Podem fer que siga privada fins que vulguem obrir-lo als alumnes o a la resta de comunitat, o tindre ja obert des de l'inici, la llengua en què fem el Kahoot, el nivell del Kahoot, escola, universitat, etc. I si hem utilitzat imatges, per exemple, d'algú, doncs hem de citar així les fonts i podem afegir un vídeo de presentació, si ens interessarà. Per tant, completem ara. I en aquest apartat podem triar una imatge si volem acompanyar el nostre Kahoot. La podem seleccionar d'un repositori com getty.com o podem seleccionar-la des del nostre ordinador si volem. Des d'ací podem seleccionar la que vulguem. Doncs ja ho tenim. En el cas de posar la foto, per cert, de seguida s'incorpora el crèdit de cada imatge. Si la posem nosaltres ho hauríem de posar a mà. Després ja començarà a demanar-nos quines són les preguntes i després les respostes a cada pregunta. Primera pregunta. Fem la pregunta. El temps límit, que convé que siga com més ajustat millor. I marquem la correcta. Convé marcar sempre que encertar la pregunta tinga punts, perquè és un dels elements de la gamificació, i després podem afegir a esta pregunta una imatge, o fins i tot un vídeo, si volguerem. En aquest cas no caldria una imatge, però podria ser un concepte física, per exemple, amb què podem jugar amb una imatge per a treballar la representació més que una pregunta escrita. Ja tenim la primera pregunta, en fem una altra. I ja tenim un Kahoot fet. Guardem. I ara podem veure com queda, amb la qual cosa ens eixirà la nostra interfície de professors i la interfície del mòbil d'un alumne. Comprovem. I així tenim la interfície de l'alumne i la interfície del professor.